Avui, altes temperatures, temperatures històriques. Jordi Palla, bona nit de nou. Què tal, Sílvia? Sí, ha sigut un dia de rècords. La veritat és que estem desbordats de la quantitat d'informació que ens arriba. Mostrarem algunes dades d'aquests rècords històrics, però serà demà, quan puguem oferir-los tota la informació, perquè si ahir es van tenir alguns rècords, avui s'han tornat a batir els rècords d'ahir. Demà us donarem tota la informació, tot i que avui donarem alguns avanços. Avui ha sigut un dia agobiant. Si fa un parell de dies, diem que anàvem a tindre un horatge de rècords i l'hem tingut. Ahir van comentar que estàvem esperant que arribara el vent de ponent i ha arribat. Avui ha sigut un dia molt difícil de passar, un dia sufocant, perquè hem tingut màximes històriques. Per exemple, a la ciutat de València hem tingut la temperatura més alta, no només del mes de maig, sinó també ha batut el rècord del mes de juny. Vegin aquestes imatges, el que feia la gent avui per tractar de lluitar contra la calor. No és la millor forma de lluitar contra la calor perquè és just a vora mar on més calor fa, però bueno, tenim la mar, podem refrescar-nos. La mar en aquest moment, en aquesta època de l'any, es troba amb temperatures prou suaus, al voltant de 20-21 graus, tot i que les temperatures d'aquests dies, d'aquest principi del mes de maig, la farà pujar prou ràpidament, però on millor s'està aquests dies és dins de casa i en les finestres tancades per lluitar, per suportar aquest calor i aquest vent de ponent. De fet, a la ciutat de València comentàvem al principi que ha tingut rècord de temperatura màxima a un mes de maig. Vegen com durant la nit les temperatures no han baixat dels 20 graus en tota la nit. Aquesta línia groga es marca la temperatura màxima més alta registrada al mes de maig a la ciutat de València. I vegen com a partir de les 11:30 ja hem tocat aquests 36,2 graus que teníem dels anys 1999 i de l'any 2010, però la temperatura continuava pujant i al voltant de la una de la vesprada arribava al rècord, que era 38 graus, que tenien al mes de juny i continuava pujant. De fet, avui hem sobrepassat els 40 graus, hem arribat a 40,8 graus. També hem tingut rècords en altres zones de la Comunitat Valenciana. Són dades d'ahir comparades amb les màximes històriques. Per exemple, a Jalance, a l'interior de València, hi tingueren 39,9 graus, quan la màxima històrica era de 39 graus. A Utiel, a la plana Utiel-Requena, superaven aquests 36,8 que tenien de màxima històrica amb els 38 d'ahir. A Moria arribaven a 33, però és que avui hem tingut 34 graus de temperatura màxima. El mateix passava a Vilafranca, que ahir tenien màxima històrica i avui també han pujat les temperatures fins als 33 graus. A Castellfort, també rècord històric de temperatures, a Fredes, a Guinensa i Benifassà, i ahir a Villina tenien 37,5 graus, quan el rècord històric estava en 36,5. Les temperatures també han fet coses molt estranyes al llarg de la nit. Veig en aquesta gràfica que ens arribava aquest matí des de la zona de Xàbia. Podem veure en color roig les temperatures, com evolucionaven, anaven baixant lleugerament, però ràpidament, una entrada de vents de ponent al voltant de les 3 de la matinada, en 10 minuts feia pujar les temperatures fins als 36 graus, i després, en 10 minuts, quan deixava de bufar aquest colp de calor, aquest vent de ponent, tornaven a baixar fins als 24 graus, una nit molt calorosa. Però és que si anem a una població de la Vall d'Albaida, concretament a la població d'Otos, podem veure com ahir, a les 5 de la vesprada, tenien temperatures al voltant de 35 graus. Baixaven després molt a poc al llarg de la nit, però és que el més curiós en quins zones de la Vall d'Albaida i de l'Alcoià, en tota la nit no han baixat des 26, 27 graus, 29 graus, per exemple, en el cas de Carrícola. I sobretot també destacar la línia verda que marca la humitat ambiental, la humitat relativa, i podem veure com ha estat pràcticament durant tot el dia al voltant del 20% o per davall del 20%. Això, entre altres coses, és el que ha ocasionat l'incendi forestat de la Vall d'Ebo, perquè han tingut temperatures molt elevades, a la zona de Pego temperatures al voltant de 42 graus, humitats molt baixes, i a més, en aquesta època de l'any no se pot fer foc en aquestes condicions meteorològiques. Pel que fa a les temperatures mínimes, també podem veure aquests 26 graus de mínima que hem tingut a la ciutat d'Alcoi, els 29 que tenien a Carrícola, temperatures al voltant de 23 graus a Xàtiva, a la zona de Xeste, 21 a València, les més fresquetes a les zones de l'interior, sobretot destacar aquestes temperatures com a més baixes, les 14 de Villena o també del Pinós, i temperatures també molt elevades al nord de Castelló, a la tinença de Benifassà o la comarca d'Espós, temperatures entre els 21 i 24 graus. En algunes zones del litoral de Castelló, fins i tot temperatures més baixes que a les zones de l'interior, que és on es troba eixa massada de càlida al voltant d'uns 1.500 metres d'altura. De fet, este matí ens enviaven fotografies, la gent només eixia al carrer. Per exemple, aquesta fotografia és de les 6 menys 10 del matí, quan la temperatura ja marcava a la Albaida fora 30 graus. Aquesta imatge es mostra els 28 graus que marcava la ciutat de València a les 9 i quart del matí. Estava anunciant un dia que anava a ser molt calorós i aquestes imatges de l'incendi tinguin en compte el telèfon 112 per qualsevol incidència que puguem tindre. Pel que fa a les temperatures màximes, també hem tingut un dia molt fort a la resta de la comunitat, no només a les comarques més centrals, on les temperatures, per exemple, a la ciutat de València s'enfilaven fins als 41 graus, 40,8. 40 han tingut a Llíria, 43 a Carcaixent, també a l'Alcúdia, 42 a Xàtiva, 42 a Pego, 40 a Dénia. També cap al sud destaquen els 40 a Orihuela. Temperatures, moltes d'elles han sigut rècords segurament. Demà analitzarem la situació i això ho comentarem. A les capitals,
34 a Castelló i els 41 de València, 37 a Alacant. I curiosament, a l'extrem nord de Castelló el vent bufava del sud-est i deixava les temperatures, fins i tot, fresquetes, al voltant de 26 graus, res a veure amb la resta de la comunitat. Si fem un repàs al que ha sigut la temperatura més alta del dia, veiem com a la ciutat de València la temperatura estava al voltant de 20 graus per la nit i hem pujat, ha sigut al voltant de les 2 de la vesprada fins a aixòs 40,8 graus. Però és que a Carcaixent encara hem tingut 43 graus de temperatura màxima. A la Ribera hi tingueren temperatures de 35, 36, 37 graus i avui la temperatura màxima ha arribat fins als 43 graus. A les imatges del satèl·lit Meteosat, poca cosa a destacar. Tenim franges de rubos que aniven molt desfetes, molt debilitades al nord de la península Ibèrica. En començar el dia eren més compactes a la zona del nord-est de la península, però després s'han desfet i atenció, perquè aquesta és la borrasca. Este és el front de núvols que ha de passar de cara a les pròximes hores i que separa la massa d'aire molt càlida d'una massa d'aire prou més fresca que arriba darrere amb vents de mestral que farà baixar les temperatures. En el canal visible podem apreciar aixòs núvols que a primera hora del dia eren més compactes al nord de Castelló. Així tenim aixòs núvols, com després anar a desfent-se, deixàvem pas al sol, pas només d'alguns núvols a les comarques més centrals, en zones del nord d'Alacant i de vesprada. Ha crescut, així ara ho veurem, en les zones de muntanya del nord d'Alacant, algunes nuvolades, evidentment, sense cap conseqüència. S'aproxima aixe front, que portarà darrere una massa d'aire molt més fresca i que agrairem de cara a demà. Algunes fotografies ens mostren a continuació com el dia encara ha sigut avui un ambient molt tèrbol, fruit d'aixe pols de suspensió que s'acompanya des dels últims dies i que no se n'anirà fins que comença a bufar el vent de mestral amb certa força. Així en esta imatge de Bocairent, esta altra de Caudete de les Fuentes, dos imatges de Cullera, on s'aprecia aixa pols en suspensió, esta de Sagunt, o esta altra de la zona de Sollana, on els camps d'arròs ja comencen a inundar-se. Si fem un recorregut a través de les nostres finestres per comprovar l'aire tan pesat que hem tingut avui, imatges de Bocairent, ambient tèrbol a primera hora del matí, una temperatura màxima que ha arribat, o fins i tot superat en algunes zones, és 37 graus. De Bocairent, ens desplacem ara a l'Alcúdia de Crespins, imatges que ens arriben de Comarcal Televisió, un dia on la temperatura màxima ha sigut molt alta, 42 graus de temperatura màxima. A Villar també, un dia de 40 graus de temperatura, un dia molt fort, imatges que ens arriben d'Intercomarcal Televisió, i acabem imatges que ens envien des de Torrevieja. Rubén Torregrosa es comentava que la platja semblava, evidentment, un dia del mes d'agost, la mar molt tranquil·la per refrescar-se d'aquestes temperatures que també han sigut històriques, han sobrepassat els 35 graus. Si parlem de la previsió, cal destacar la baixada de temperatures. Tenim altes pressions situades a l'Atlàntic. Aquesta franja de núvols, que és la que des veiem a les imatges del Meteosat, que separa la massa d'aire càlida de la massa d'aire més fresqueta que veurem en el mapa de 1.500 metres d'altura i que acompanyarà aixòs vents de mestral. Demà, aixe embolsament d'aire càlid ja es desplaça cap a la zona del Mediterrani, entra vent de mestral, podem veure com les taques ja són grogues, això vol dir que les temperatures baixaran fins a 10 o 12 o 15 graus en algunes zones respecte als valors d'avui. Al nord de la península Ibèrica ja notarem l'entrada d'aixe vent de mestral, que deixarà precipitacions a tota la zona de més al nord i temperatures prou més baixes, 10 graus a la Corunya o també a Bilbao, 25 graus a Madrid, 32 encara elevada a Sevilla, però res a veure amb aixòs 40 graus que hem tingut avui en totes les zones del sud i des de la península. Demà, per exemple, la màxima prevista a la ciutat de València serà al voltant de 26 graus. I esta pròxima nit ja notarem el vent de mestral bufant amb més força a les comarques de més al nord, portant alguns núvols, la mar alterada fora de la protecció de la costa i temperatures més baixes. Demà divendres ja començarà el dia més fresquet, temperatures prou més baixes, vents de mestral amb ratxes moderades cap al nord, podria quedar la mar alterada fora de la protecció de la costa i la vesprada quedarà el vent ja més tranquil, més encalmat, a les comarques del centre i del sud, on fins i tot podria entrar el vent en règim de brises, però les màximes també quedaran prou més baixes. I el cap de setmana estable, assolellat i no calorós, però amb temperatures pròpies d'esta època de l'any. Dissabte encara amb vents de mestral cap al nord, entraran les brises a les comarques del sud, temperatures més altes al centre del dia, diumenge també pujaran, sembla que tant les mínimes com les màximes, i dilluns sembla que tindrem alguns núvols a la costa i temperatures sense canvis. Acabem mostrant-nos algunes fotografies del que ha sigut la jornada d'avui, una jornada històrica, perquè passarà a les dades de la meteorologia per les altes temperatures que s'ha registrat arreu de la Comunitat Valenciana. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado Lorache.
recordo que el mal més significatiu serà la baixada de temperatures, això sí, amb més de mestral que al nord de la Comunitat Valenciana bufaran moderats. Sílvia, esto. Gràcies, Jordi. Fins demà. Fins demà. Bona nit. Nosotros terminamos muy pendientes de ese incendio. Como les decíamos, sigue descontrolado. En la Marina han tenido que ser desalojados 20 chalets donde residen 50 personas. Humo y ceniza sumadas a las altas temperaturas están agravando el hecho de poder respirar a los habitantes de la zona. Ya se han repartido mascarillas a los vecinos. Desde Noticias Comunidad Valenciana vamos a estar muy pendientes de cómo evoluciona. Gracias por estar ahí. Mañana nos vemos. Buenas noches. Buena nit.